Jo el meu primer dia tenia al principi molta por per com em veurien els companys o com em podia presentar i ho havia ensaiat milions de vegades davant del meu mirall. Primer em vaig emocionar perquè sempre quan comences una cosa és com emocionant i després se'm va fer molt intens i molt llarg. Jo estava molt nerviosa perquè pensava que no faria amics, però al cap del temps et vas donar compte que tothom és molt amable, si necessites alguna cosa estan allà i em sento molt còmode aquí. Igual que tu volies conèixer gent, la gent també et volia conèixer tu. Jo al principi estava nerviosa, però després al fer jocs per conèixer-nos i presentacions, al saber que anàvem a ser tots companys, doncs se m'anaven anant els nervis. Posen més deures i que has d'anar com més per feina i no et pots com despistar tant. Jo crec que les matèries, perquè hi ha més, els professors també tenim més entre els canvis de classe i tot. Ara surts a les 2:30 i és molt canvi perquè després de menjar pots fer deures a casa tranquil·lament. La del primer dia, el lloc que ens vam començar a conèixer, dels noms i de que ens teníem que presentar. Allà havia trobat a gent amb els mateixos gustos que jo, que pensava que serien molt amics meus i ara ho són. Quan vam anar a Montjuïc, que ens van donar com unes pistes i havíem d'anar buscant-les i fent-nos com fotos o vídeos en aquella figura o aquell objecte. La gincana que vam fer em va agradar molt i vaig conèixer més persones. Doncs l'activitat que vam anar a Montjuïc per cohesió dels grups i allà vaig conèixer a les altres línies, a les altres classes i va estar molt bé. El torneig de futbol que vam fer els de quart d'ESO va ser molt divertit, ja que ens coneixíem poc encara i ens ho vam passar molt bé entre tots jugant, competint i tot.